mica de temps perquè qui vulgui fer de jurat popular i comencem en breu, vale? Tot clar? Tenim les 6 truites aquí. Skies of blue and clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow. Un tros de cada truita, és a dir, prendrem 6 trossos de truita i 2 llesques de pa. Un tros, 2 no, que si no es quedarà un sense. Cal dir que ha estat molt dur decidir entre 6 truites tan variades, gustos tan diferents, propostes tan variables des dels casos més senzills als casos més complexes. Al final s'ha decidit, però bueno, primer direm la del Premi Popular, que l'hem decidit entre tots. La guanyadora ha estat la que s'ha portat 193 vots sobre 240, una bona nota, i ha estat la Margarita per la truita amb botifarra. Un fort aplaudiment per ella. Les entrades per qualsevol actuació aquí la Violeta, de matinals, de concerts i tot això, i aquest diploma que per penjar-lo a la sala, home, important, això. Llavors, un fort aplaudiment per ella. A veure, una foto al jurat amb la guanyadora. Doncs moltes gràcies, No poder sigut de les més bones, però sí s'ha fet amb molt d'amor, això també us ho dic, Doncs ara tenim el premi del jurat oficial, un jurat professional. És un premi que el guanyador o guanyadora s'emportarà també 2 entrades per anar a qualsevol espectacle de Violeta i també tindrà 2 sopars aquí al bar de la Violeta, l'espai bar de la Violeta. Llavors, aquí ha passat una cosa curiosa perquè nosaltres hem decidit que per la seva posta en escena patriòtica, per aquest gust tan ben combinat entre el pebrot i la truita, donar-li a la Margarita per la truita de la senyera. Tenim bicampionat. Que sapigueu que nosaltres hem deliberat i després de decidir ens hem trobat amb la votació popular i ha coincidit, doncs, és la bicampiona mundial.